No tens per què follar-te totes les dones que et trobes pel carrer. Per què? Si jo estigués tan bona com ell, també me'ls follaria tots. Però si ja ho fas. Un home... Oh! Quants anys tens? I a tu quan et fa la polla? Keresem mindig, mint egy sebzett tér is a kölykét. Keresem, amíg hajt a vér. Ne beszélj, csak a rejjel, szakíts le bátra, mint év az almát. Ragyogd be velem az... Em pensava que tenies els cabells rossos. Els del cap m'hi fas aquí. Ne is vérez, ennyi lesz tovább. Plora una mica per mi, però no gaire. Ensenya el seu bitllet, sisplau. No! Vull que veig ningú més al món, només ella! Ella, ella! Què hi té a veure el guió? Això és amor!